t'ho explicaré. Aquí tenim una partida de despesa dels pressupostos generals de l'Estat, que suposa les subvencions estatals a empreses privades del sector industrial entre els anys 2005 i 2009. Durant aquest període de temps, Espanya va repartir, va concedir subvencions per valor de gairebé 33.000 milions d'euros, de les quals 138 van estar destinades a empreses catalanes. Jo us puc assegurar que aquí hi ha una columna que puja fins que deixa de pujar. Vull dir, és impactant. Més o menys la xifra que ens correspon ve ser aquesta. Pot variar d'un any a un altre, però el que varia fonamentalment és aquest zero d'aquí, no el primer. Bé, això demostra, situa la proporció d'aquests 33.000 milions d'euros que ens haguessin correspost si les subvencions a empreses del sector industrial s'haguessin repartit més o menys de conformitat amb el pes econòmic de Catalunya sobre el conjunt de l'Estat. I aquesta seria la quantitat, aproximadament uns 14.500 milions d'euros, la quantitat que ens hagués correspost si aquestes subvencions es repartissin en funció del pes industrial sobre el conjunt de l'Estat. Perquè al cap i a la fi, les subvencions al món agrari es distribueixen proporcionalment també al pes agrari sobre el conjunt de cada regió. Ja veiem que això, aquesta diferència any rere any fa molt de mal. Aquí tenim una altra partida de despesa dels pressupostos generals de l'Estat. No m'interessa tant que ens fixem en les dades, en poso alguna, però sí que m'agradaria sobretot que quedessin clars els conceptes, d'acord? Aquesta representa la distribució territorial de les subvencions que dona l'Estat o que va donar l'Estat l'any 2009 a empreses privades del sector serveis. I veiem aquí dalt, el formatge d'aquí dalt, com els 1.600 milions d'euros que va donar l'Estat en subvencions es van distribuir desigualment sobre el territori. A Catalunya li van tocar 27 milions, empreses establertes a Madrid 46, etc. Hi ha comunitats que se'n van endur 0, hi ha comunitats que se'n van, com Canàries, que se'n van endur 400. És a dir, que els van correspondre 400. Canàries representaria aquesta porció d'aquí. Bé, d'aquí, d'això, d'aquest formatget d'aquí, és d'on s'analitzen, d'on s'extreuen les balances fiscals entre les comunitats autònomes. Quin problema hi ha? Que la mateixa font del Ministeri d'Economia ens diu que aquell any, en realitat, l'estat espanyol no va repartir, no va concedir 1.600 milions d'euros en subvencions, sinó que en va concedir 12.407. I què ha passat amb els 10.809 restants? Doncs tota aquesta porció, és a dir, totes aquestes subvencions, segons el mateix estat, no es poden territorialitzar. Què vol dir a la pràctica? Doncs que s'han quedat a Madrid. És a dir, Madrid s'emporta 46 milions per ser comunitat autònoma, però 10.800 milions per una cosa que anomenen efecto sede. D'acord? Problema, que si analitzem ja no els territoris, sinó que fins i tot podem analitzar les empreses a les quals se'ls ha concedit aquestes subvencions, veurem que, per exemple, en el cas de les Illes Canàries, aquestes subvencions, o una part important d'elles, es va concedir a 3 empreses aeronàutiques filials d'empreses madrilenyes. És a dir, ells mateixos, el propi estat espanyol, s'autofinancia a la mateixa oligarquia de la qual nosaltres no en participem, no hi estem representats. D'acord? Tot això té un efecte sobre la nostra economia. Com veiem, l'estat espanyol només ens explica una part molt petita de les seves despeses. Això pot variar, aquestes xifres poden variar any a any, però ens movem amb això, amb el 12, amb el 14, amb el 18%. Vull dir que és bastant representatiu del que està passant.